Mira, és que no m'ho puc creure. 150 llits, mira. Mira, és que és impressionant. Tot això... Allà darrere més... No sé si he tapat el micro. 150 llits. Impressionant. I aquest és el meu. Aquí he dormit jo. Bon dia, què tal? Benvingut o benvinguda a un nou vídeo del meu canal. Soc el Vázquez, per si no ens coneixem. I avui el que ens espera és una aventurilla d'aquestes d'anar tard. No sé si ve de córrer o no ve de córrer, però agafo el carregador del mòbil. Però el meu objectiu que m'he proposat ara, que si em trobo gent i m'entretinc no tinc cap intenció d'aconseguir, seria Meli, si no a 4 quilòmetres de Meli, és on seria l'objectiu habitual. Però vaig amb tota la calma del món. Hasta luego. I buen camino. Buen camino. Buen camino. I el plan seria... Oh, mira que bonic. No sé si es veurà, però hi ha boira a sobre el llac. Això, que si em trobo gent i em paro a esmorzar i aquestes coses, doncs no tinc cap pressa. Avui vaig molt tard, he sigut ben bé l'últim de 150 persones. Vol dir que... sin prisa, ara em pararé a esmorzar i tota la pesca, que no tinc cap pressa. Ve tranquis. Un dia de relax. Me pone caliente. Això és, a veure si funciona el zoom, a veure si ho podeu veure. És el Camino de Santiago, eh? Mira, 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 mira. Upa! Baixada i pujada repleta de gente, mare meva. Repeteixo aquest vídeo perquè resulta que sóc tan llest que estava tapant el micro amb la mà i que no heu sentit res del que us estava explicant. Hem sortit aquest matí des de Puerto Marino, alguna cosa així, i el plan era arribar fins a Melide, però amb la gent que anava han decidit i que millor quedar-se un poble abans. Hi havia gent que estava doncs més cascada i gent que preferia quedar-se en aquest poble d'abans. Bueno, és el que passa quan coneixes un grup i vas així més aviat en grupet, que és que quan algú decideix o algú no pot caminar, doncs la resta o l'esperen o no. També hi ha un altre tema, que és que les vacances són molt llargues i no ens ve de gust acabar el camí tan ràpid. Perquè fins ara el meu camí sempre ha sigut caminar, caminar i caminar sense parar, sense descans. I avui he descobert una cosa nova que no havia fet fins ara mai, que ha sigut que a l'arribar a l'alberg hem arribat a les 2 del migdia o les 3, ens hem anat a dinar, uns pops a la gallega i uns macarrons amb salsa de formatge bastant bons. Per aquí habitualment els menús són de 10 euros, que se li diu el menú de peregrino, i és això, són 10 euros i pots escollir entre alguns plats. I ja està. Que demà al matí ens llevem a les 6:40, ens anem cap a Melide, farem allà un bon esmorzar a base de pop a la gallega, és un lloc supertípic per menjar el pop.
I aquesta tarda el que hem fet ha sigut això, doncs descansar, una siesta, hem anat a fer les compres, ara mateix fa un moment que acabem de sopar i hi ha moment d'anar a dormir. Res més. El mateix de sempre, ja saps que si t'ha agradat aquest vídeo, fes-me un like, subscriu-te per aquí baix, no sé on, comparteix, bla bla bla, bla bla bla, i prou més, poc més. Me'n vaig a dormir. Un petó. Bona nit. Adéu, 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 adéu.